Bon dia a tots, soc la Naia Cascallar, alumna de primer de batxillerat E del Col·legi Sant Josep Obrer. I avui us explicaré el funcionament d'una aplicació que no és molt popular i crec que és molt útil i accessible per a tothom, i ens pot servir molt en el nostre aprenentatge. Estic xerrant de Geniali, i més concretament del seu apartat de gamificació. El meu objectiu és mostrar que aquesta aplicació és útil tant per a alumnes com professors, per ampliar els nostres coneixements i per tenir medis diferents per aprendre i ensenyar d'una forma més diferent. Ara explicaré les passes per emprar aquesta aplicació. El primer que hem de fer és enregistrar-nos, i en aquest cas ja m'he registrat i aniré directament al meu panel. El panel és el lloc on es troben tots els meus projectes i creacions, i ara farem una nova per mostrar com funcionaria. Aquí tenim una gran varietat d'activitats i jo en aquest cas explicaré les gamificacions. Molt bé, dins l'apartat de gamificació trobem els seccionables, els jocs i els breakouts, que són tipus de gamificacions però en formats diferents i que s'empren per activitats diferents i específiques en diferents camps, però totes amb el mateix objectiu. També podem veure que a dalt d'algunes plantilles trobem aquesta estrella groga. Aquesta estrella significa que aquestes plantilles entren dins un pla pro en el que hi ha que pagar una quota mensual cada X temps, cada mes, i jo en aquest cas empraré les que són gratuïtes però també tenen una gran qualitat i molta varietat. Com podem veure, els seccionables en aquesta plantilla podem posar una informació de forma molt visual amb molts de recursos i elements interactius que trobem aquí per editar i que, per tant, aquesta informació podria ser més fàcil d'entendre i de memoritzar. Jo crec que aquesta és una molt bona idea per emprar classes i per compartir conceptes amb els estudiants. Després trobem l'apartat de jocs. Els apartats de jocs, sense cap dubte, són els que més s'empren perquè són els més divertits i els que més solen emocionar els estudiants. Això és molt efectiu perquè jo crec que emprant mètodes com aquest els joves mostren més interès per les assignatures i els continguts i aprenen més. Bé, per exemple, emprarem la plantilla d'aquest puzzle. Com podem veure, aquesta plantilla ens mostra unes preguntes i a mesura que passen les preguntes es van explicant les solucions i vas aprenent sobre una matèria en concret i al final acabes amb una puntuació. I per últim trobaríem a baix de tot els breakouts. Els breakouts són una altra forma de gamificació on ens mostra uns petits tests que també són molt visuals, com podem veure, i també mostren diferents respostes que poden posar respostes incorrectes per anar triant i en el final explicar per què aquesta és la correcta i aprendre més. Molt bé, una vegada acabat el nostre projecte aniríem a dalt a la dreta on posa llest. Aquí trobam una petita caixa d'edició on posar el títol i una descripció del nostre projecte. Quan acabem això, donaríem a llest i aquí tenim 3 formes de compartir i exportar el nostre projecte. Aquesta és de pack i després aquestes dues podem triar de quina forma podem compartir això amb els nostres estudiants i etc. Molt bé, com heu pogut observar, aquesta és una aplicació amb moltíssimes opcions útils pel món acadèmic i inclús per l'oci. Es poden crear projectes molt interessants on et diverteixes i alhora estàs aprenent un munter. Crec que aquesta aplicació és molt útil i s'hauria d'emprar més a les aules. Moltes gràcies per escoltar i espero que això hagi servit d'ajuda.